Tots els dissabtes d'estiu, un equip de voluntaris presta el servei que es divideix en dos tipus d'actuacions, neteja de residus i vigilància dels fondejos sobre la Posidònia. Qualifiquen l'acollida en general de positiva. El fet de tenir una vigilància permanent cada dissabte en el mateix lloc fa que tinguem un efecte dissuasor important. No? Gent que ve allà ja sap que segurament mos trobarà per allà i per tant el seu comportament pot canviar. No? També s'ha de dir que la major part de persones que mos trobem allà tenen un comportament respectuós. En acabar la jornada es comptabilitza el que s'ha recollit. Enguany s'han retirat 1.500 llosques, per posar-ne un exemple. L'objectiu prioritari, però, és conscienciar per prevenir. La gent veu voluntaris i voluntàries de Creu Roja que estan fent net a la platja, els hi crida l'atenció, alguns pregunten i aquesta comunicació que s'estableix entre la gent que estan allà i el voluntariat és el que ens interessa realment. Inclús alguns s'aixequen i ens ajuden, no? a fer net a la platja i d'aquesta manera se consciencien sobre els residus que hi ha. El govern ha retirat 97 tones de residus de les platges de l'arxipèlag els darrers dos anys en fons de l'impost de turisme sostenible.